Bueno, donant-vos la benvinguda des de la terrassa, perquè avui vaig a fer un dels directes que faig sempre amb una de les persones del meu equip d'acompanyament familiar, i avui tindrem a la Fabien Aguilera, que ella ens parlarà sobre la importància de connectar amb la natura i ens donarà com unes idees de quin tipus de dinàmiques podem fer amb els fills i amb les filles. Ens parlarà de la regla dels 3 punts i, bueno, què millor que poder fer aquest directe per parlar de la natura en plena natura i en ple exterior. Recordar-vos que cada mes faig un directe amb una de les persones, de les psicòlogues, terapeutes del meu equip, que l'article que us compartim i del qual parlarem, ara està aquí entrant la Fabiana, et dono pas, està a la web d'acompanyament familiar, que deixaré a la descripció tant el link com a les stories, perquè pugueu entrar i pugueu llegir aquests articles que tenim cada mes, que es van acumulant i que són meravellosos i que teniu moltíssima informació per acompanyar-vos amb el vostre procés de criança com a famílies, com a mares o com a pares, sigui quin sigui el vostre model familiar. Doncs vaig a donar-li entrada a la Fabien per poder començar aquest directe sobre la natura i el context. Ara, bon dia. Bon dia, Què què tal, tal? Fabien? Molt bé, i tu com? Doncs he pensat que per fer honor a l'article del que parlarem avui que has escrit, em posaria a l'exterior de casa meva, a la natura, i així també podíem posar en pràctica tot això que ens explicaràs avui. I Quin he pensat, escenari sí, bonic. sí, un espai verd, així que ara quan ens parlis de la llei dels 3 punts, jo aniré fent el tic, aviam si la compleixo o no la compleixo. Primer que tot, bon dia, assegurar-me que tothom que ens està aquí escoltant, que s'escolte bé, perquè a vegades amb els directes la gent diu que no se sent. Escolteu bé, ho sentiu? Vaig escriure aquí, que algú ens pugui dir que estigui connectat si se sent o no se sent, perquè fa poc amb l'Elisabet vam haver de cancel·lar un directe perquè no se sentia res, i abans d'arrencar ens assegurem molt bé. Tot bé, perfecte. Doncs vinga, arrenquem. Gràcies. Bueno, Fabien, bon dia. Bon dia. Ja els he dit que has escrit un article preciós que el deixaré aquí amb link perquè el puguin revisar. I jo la primera pregunta que et faria és què t'ha portat a escriure un article on parlis d'aquesta connexió amb la natura? Per què? Per què això és tan important? Sí, de fet, és una manera també d'introduir una miqueta qui sóc jo, no? Perquè per mi l'element natura és un element que és molt important tant en la meva vida personal com també en la manera que treballo. Jo sóc psicòloga infantojuvenil i familiar, però durant molts anys, més de 10 anys, he treballat en un entorn una mica típic, que són les intervencions assistides amb cavalls. No? I clar, llavors això era a l'aire lliure, envoltada de natura i amb aquests éssers tan increïbles, no? Com a facilitadors de les dinàmiques, del vincle, també reguladors del nostre sistema nerviós, no? I des de fa uns anys que he començat a ampliar la meva manera de treballar, a portar-ho a altres contextos, i allà sentia una mica, ostres, em feia jo aquesta pregunta, no? Com portar la natura i aquesta corregulació que ens fa la natura d'una manera tan orgànica, tan senzilla, a les meves intervencions que no són en espais tan naturals, no? I a partir d'aquí doncs, sorgeix aquesta pregunta, i quan tu ens convides a fer un article amb alguna cosa que ens mobilitzi, no? I que ens vaig dir, doncs és això, perquè d'alguna manera els darrers anys la meva recerca ha estat molt enfocada en això, no? En com renaturalitzar les nostres vides que estan doncs, a vegades molt desconnectades de la natura. Potser és algo obvi, Fabien, però jo crec que potser per molta gent no. Explica'ns per què la natura corregula. De quina manera la natura és un element, és un ent, no?, que ens corregula a les persones humanes. Al final, la natura, i parafrasejant una miqueta la Heike Freire, no? Nosaltres som animals, som una espècie biològica abans d'urbana, no? I ara vivim a la urbe, la majoria de nosaltres. Llavors, ens falta aquest element que pel nostre sistema nerviós, pel nostre cervell, per com estem configurades, és
tan elemental, no? Perquè nosaltres quan sortim a la natura això automàticament ens fa baixar el ritme, no? Aquest ritme tan frenètic de la urbe. Els estímuls a la natura són molt més cíclics, va tot més lent, no? Hi ha canvis, hi ha caos també, hi ha situacions en què la natura pot ser agressiva, violenta, però tot és amb un ritme molt diferent i és el ritme que el nostre cervell necessita comparat amb el que passa a la urbe, no? Que Mm. tots els estímuls, el nostre sistema sensorial sovint està hiperactivat. I això ho veiem quan només passar una estoneta a la platja, no? O regant les plantes, no cal anar-se'n a la muntanya o a la platja. O ja baixem el ritme, la nostra tassa cardíaca disminueix, la nostra respiració va més lenta, també, no? La tensió muscular que ens pot generar la hiperestimulació també rebaixa. I tots aquests elements són els que nosaltres en els nostres acompanyaments fem servir per regular, no? Clar. Respiració, la tensió muscular, la tassa cardíaca. És com baixar el cos, tot allò que a vegades des d'aquí entenem molt bé, però que diem, i això com es baixa el cos? Doncs la natura ens ho posa molt més fàcil, no? Que bonic. Jo sempre dic que és una medicina que encara és gratis i que no té efectes secundaris. Bueno, l'únic efecte secundari és que potser t'hi enganxes una mica i et ve de gust, però és un enganxe positiu, no? Exacte. I també com recordar, crec que al teu article això també ho toques, no? És a dir, com la natura, d'alguna manera ens dona una perspectiva de que som éssers sistèmics, que no som el centre de l'univers, és a dir, que la família humana és una família més del món natural, no? Sí. I que el fet de sortir a la natura i veure les organitzacions que tenen les formigues, els ocells, les construccions que es fan amb els nius, les fulles dels arbres quan cauen, les flors com tinc aquí darrere quan neixen, no? Com tota aquesta ciclicitat de la natura, d'alguna manera també recorda la nostra part més mamífera, més biològica, no? Menys col·locada a lo urbà i a lo digital, que pertanyem a un altre ritme, no? Tal qual, sí. De fet, un dels principis que regeix com es mouen, no? Els ocells quan estan volant, els cavalls en una manada quan han de fugir, són aquests principis de sincronia, de no col·lisió, no? D'escolta a l'altre, de respectar l'espai. Hi ha molts elements que ens serveixen per entendre també com funcionem nosaltres, però com de desconnectades estem, no? D'aquest funcionament en aquest sistema tan individualista que vivim. I recollint això que deies de que és gratuït, almenys per ara, per Sí. també és molt important això perquè al final no podem perdre de vista que també és un privilegi que algunes classes treballadores no tenen a l'accés, no? El fet d'anar-se'n a la muntanya o anar a la platja o fer aquest canvi de vida i dir, doncs me'n vaig a viure a un poble més rural. I d'aquí també ve, no? La meva necessitat de dir, ostres, i com podem a la ciutat, no? En un pis, renaturalitzar i tornar a connectar amb això que és tan important i que hi ha maneres també de fer-ho. Perquè aquí el sistema també em posa, no? Aquest ideal. Jo acompanyo famílies que em diuen, Fabi, és que volíem anar a la muntanya, passar el dia a la muntanya. I jo sempre els dic, això és genial com a extra, no? Però què podem fer en el dia a dia? Què podem fer, Fabi? Què poden fer les famílies per acompanyar, la seva pròpia regulació, no? La natura com a element corregulador per a les persones adultes, perquè ho necessitem molt, i dos, per anar generant aquesta relació i aquest vincle amb la criança, amb el món i amb l'element natural. Què ens proposes? Jo diria que començar per rebaixar expectatives, no? Començar per dir, vale, no cal anar a passar el dia a la muntanya, sinó que això de la regla dels tres... Poder mirar per la finestra i dir, tinc un arbre. Jo me'n recordo una temporada que vaig viure en un pis, no? En una ciutat, però tenia un arbre al costat i cada dia me'l mirava. I a la primavera vaig veure com un colom començava a fer el niu, no? I vaig poder observar doncs, tot aquest procés i a vegades és això, no? Poder dir, què tinc aquí? Què em pot connectar amb la natura?
En un pis, doncs, preparar jocs i amb joguines, elements no estructurats, no? Més naturals, no tant de plàstic. Anar-los a recollir, no? Podem anar a recollir pedretes, pastons, podem fer manualitats amb elements Mhm. naturals, no? Fer un Clar, altar, no? On poden clar. anar els seus tresors, els nens, el que troben. També treballar aquesta idea de, vale, a vegades el que ens passa i el que em diuen les famílies és, Fabi, em torno amb les butxaques que és que no puc ni caminar, no? De plenes Sí. de pals i tresors. Doncs és una oportunitat genial també per treballar el deixar anar, no? El dir, vale, doncs mira, hem recollit Clar. avui 10 coses molt especials de la natura. Només en podem portar 3 a casa per posar-les a l'altar, no? I treballar també aquest deixar anar. I sí, per mi és com donar, com posar molta creativitat per dir què tinc aquí, no? Sense anar a aquest ideal que ens venen i ens fiquen al cap de has d'anar a passar el cap de setmana a una casa rural, sinó que tinc l'accés en el meu dia a dia. Mm. A l'article també parlo de fer un compost, no? I de poder fer, fins i tot en un pis, doncs, amb un... Explica què és un compost, perquè tu ja ho sabem, però potser hi ha Mhm. persones que no saben què és un compost. Doncs és d'anar posant les restes orgàniques, no? El menjar orgànic, en, en un cubell a part de les escombraries i que aquí llavors es va generant una matèria orgànica meravellosa per després posar a les plantes, no? I alimentar les plantes i treballar aquesta ciclicitat de dir, mira, ara amb això que ens vam menjar aquest plàtan, l'hem llançat aquí i ara aquest plàtan, no? Serà l'aliment d'aquesta tomaquera que tenim aquí, no? I poder fer que els infants siguin part d'aquest procés i apliquin... I que a vegades no cal tenir un balcó per plantar Mm, tomates, perquè no tothom té un balcó a casa seva, no? Però a vegades el fet d'agafar un enciam quan el tens acabat i posar-lo amb una mica d'aigua i veure que torna a brotar, o que sí, treu llucs, o una patata, o un moniat, o un api, no sé, agafar un trosset de fruita que ja t'hagis menjat i tornar-lo a posar amb aigua i veure que allò lluque, no? I el lluc és com el petit brot que torna a sortir del tronc, el que tu ja haguessis tirat com un residu, i això als infants els ajuda a entendre també aquest procés cíclic, no? mhm. De fet, jo per aquí darrere, no sé si es veuen, però tinc unes plantes que pots fer esquejes, no? I Sí, és que és això és... superguai. Els poses amb un got d'aigua i al cap de pocs dies comences a veure com surten les arrels, no? I els pots tornar a plantar a la terra i tornar a fer-ne més. I només aquest procés ja Sí. a la natura, ja ens fa parar, observar, no? Connectar amb els sentits, olorar, veure, escoltar. Mm, Al final es tracta sí. de portar això al dia a dia, no? Que no sigui com una cosa més de la llista de coses per ser una bona mare o un bon pare, sinó de dir, anem a fer que això sigui un hàbit en el nostre dia a dia. Això també crec que ho vam veure molt durant el confinament, no? Com moltes famílies amb aquest tema dels privilegis, doncs Mm, havien de passar un confinament amb espais molt desconnectats del món natural i com vam veure que això afectava sobremanera doncs, la salut mental de mares, de pares, però també d'infants i de joves, no? Perquè hi havia lo polar de la naturalització, que és la digitalització, perquè necessitàvem un espai on vincular-nos, on parlar, on tenir una finestra de sortida al món, i aquí hem vist una mica doncs, les destrosses que ha generat aquest sobreús de lo digital. No? Llavors, abans parlaves dels 3 punts, no? Potser mm, estaria bé com donar-los, també de nou recordar que no és un indicatiu de dir, mare meva, que malament, o no ho tinc, o estic fent-ho malament, no? Sinó de dir, bueno, una informació, perquè si no tens alguns d'aquests 3 punts o no en tens cap, que mm, sàpiguis que pots fer coses amb el teu dia a mm. dia per poder tornar a connectar amb la natura i poder generar aquest espai de relació, no? Amb el medi natural. Llavors, quins són aquests 3 punts que els anirem mirant a veure cadascú quina salut de vincular-te amb la natura? Mhm. Doncs el primer és això, mirar per la finestra, no? I veure quants arbres pots arribar a veure, no? Si ne pots veure 3, doncs genial, però hi ha molta gent que la resposta és, ostres, doncs no veig cap, no? Després també que a 30 metres d'on passes més temps, doncs hi hagi, no? Alguns elements que siguin naturals, que no sigui només arquitectura urbana, no? Diguéssim. Mm. I després també a 300 metres, com a mínim, un parc, una zona blava o verda, que no són les zones d'aparcament, que això Està molt bé que ho ja especifiquis. és molt en la no?
sinó que són zones on, encara que sigui de manera artificial, no, les ciutats cada vegada estan posant més consciència amb això i hi ha llacs que es creen, no? Zones blaves, que és on hi ha aigua, i si no verdes, on hi ha doncs, vegetació. I si compleixes amb aquests tres, doncs aquest estudi que va fer aquest arquitecte urbà va veure que la salut tant física com emocional era millor, no? De les persones que complien amb això. Llavors, com tu deies, no és una manera com d'estigmatitzar o de posar-te més pedres a la motxilla, no? De dir, doncs, jo tinc això, o no li puc oferir això als meus fills, sinó, vale, doncs anem a veure què podem fer, no? Per estar una miqueta més a És prop. a dir, si jo miro per la finestra i no veig cap arbre, però de camí a la meva feina tinc un jardí meravellós i jo em puc asseure cada dia 5 minuts a fer un cafè o a fer una meditació o a llegir un llibre, no? Mhm. O potser tampoc tinc això perquè camino per l'Eixample de Barcelona, m'imagino, no? I no tinc accés a un parc d'aquí a la feina, però sé que tinc a prop doncs, baixar a la platja, perquè, no sé, o tinc a prop pujar un momentet a la muntanya al cap de setmana. És a dir, que busquem maneres i recursos que siguin econòmicament sostenibles i cadascú aquí té les seves possibilitats, però que ens donin aquesta idea que si aquests 3 punts els anem com complint, potser no veig un arbre, però de sobte soc conscient d'això, que sí, els ampits de les finestres començo a plantar plantes i començo a posar verd, no? I de sobte quan miro per la finestra ja no veig només a la veïna de davant quan penja la roba, sinó ja tinc una planteta verda que ja em dona aquest estímul natural als ulls, no? Vull dir, al final és com afegir dins de les possibilitats de cada família aquest contacte i aquesta relació amb la salut, perquè al final és el que tu estàs dient, és salut, no? Sí, tal qual. De fet, no és només mirar, sinó també escoltar, no? Que sovint és com el sentit que donem més importància a la vista. I a vegades potser no pots veure l'arbre, però pots escoltar els ocells, no? Des de la finestra i Sí. els ulls i I centrar, olorar, no? no? Olorar. No. Exacte. Que Sí. bonic, és estimular. I a mi hi ha una cosa que m'agrada molt, ara no ho faré perquè no pertoca, però és anar descalça a la Mhm. natura. No? Vull dir, ara mateix estic asseguda damunt de la natura, amb els peus tocant a la natura, i per mi és com una relació que m'ha ajudat moltíssim el fet de poder de tant en tant tenir aquesta connexió amb els peus, amb la pell en contacte amb la natura, no? Aquest fenomen que es diu grounding i que s'està demostrant tant que té un efecte directe amb la regulació del sistema nerviós. Vull dir que si vas per un parc de Barcelona i veus una persona sense sabates, ara ja saps que s'està cuidant una Mm. estoneta amb aquests peus damunt de la gespa o la sorra de la platja o amb algun espai natural, no? Tal qual. I de fet celebro que ho diguis això perquè ara m'ha vingut també la deconstrucció que hem de fer com a adultes, no? Quan a vegades posem límits als infants, no, descalç no, perquè a nosaltres no ens deixaven anar descalces de Clar. cap. Jo per sort, Tan constiparàs, i dius, però si estem a exacte, casa, si estem a 20 graus com a mínim, no? o que et punxaràs, o que... i el peu Sí, es separa, es va fent més dur també, no? Si camines per diferents... A part de també tota la informació a nivell sensorial, no? Que rebem i exacte. per com es crea, com es desenvolupa el cervell. Però, i no només anar descalça, també el joc amb fang, no? Amb embrutar-se, amb mullar-se, que jo també convido en l'article a que proposeu aquestes activitats als infants, però aquí hi ha un exercici molt important també de construcció, de poder respirar-ho, no? De veure com t'atravessa tu, veure el teu nen tot ple de fang i gaudint d'això, i potser a tu no et van deixar, Clar. potser tu no ets capaç de fer-ho encara, però et pots embrutar una miqueta les mans i veure què et genera a tu, no? Però sobretot això, que no sigui que com els nostres introjectes no siguin un límit perquè els infants es desenvolupin amb salut. Clar. Això és superimportant que ho experimentin. I ara que ve l'estiu, que estarem més en contacte, que hi haurà més pell en contacte amb el món extern, no? També quan anem a la platja, a la sorra, si puguem també traspassar aquest límit de ai, m'embruto, ai, la sorra, no? Com si la sorra fos, no sé, residus radioactius que ens molesten i que no ens podem portar a casa, no? Al final la sorra, mira, un cop d'aspiradora, doncs també te l'emportes o et poses a la dutxa quan arribis a casa, no? Però i Sí, també això que dius tu, no? Aquest permís de les persones adultes, no només per deixar els infants que juguin i que estimulin, no? Sensorialment amb la natura,
sinó també poder entrar nosaltres una miqueteta i donar permís a aquelles nenes petites o aquells nens petits que vam ser a poder, no, recuperar aquesta relació amb la sorra, amb la herba, amb l'aigua, no? El Tal riu qual. està fred. L'altre dia em vaig anar a banyar al Pirineu al riu i la meva mare em deia, però avui fa fred, no? I deia, precisament, l'estímul Mhm, de l'aigua freda del riu del desglàs, mhm, aquesta sensació al cos, és plaent, no? I desperta aquesta sensorialitat que tant mhm. hem oblidat, perquè ens dutxem amb aigua calenta i si no hi ha aigua calenta quasi que no ens podem dutxar. Dius, si Sí. només és aigua freda, és aigua, no? Sí, i de fet quan podem trencar amb això també pot ser molt reparador per nosaltres i per aquestes nenes que som, no? I que hem sigut i que tenim a dins, donar permís, no? Per fer allò que potser no vam tenir permís o no vam tenir Totalment. l'oportunitat de fer-ho. I els infants al final doncs, ens conviden, ens ho faciliten, no? De poder-ho fer. Sí. Però cal aquesta revisió conscient, no? I posar-hi intenció de dir, vale, ara l'automàtic Clar, ai, que t'estàs embrutant? No, espera, respiro i dic, aviam si jo també m'embruto una mica la mà, no? Ah, és que és molt guai, això. i entendre, no, que al final els infants, el permís de vincular-se amb la natura vindrà de l'exemple que donem les persones adultes. Vull dir que els infants faran més el que veuen que nosaltres fem, que no pas el que els hi diem que facin, no? I que fa poc mirava un vídeo que em va enviar una família de dos infants asseguts mirant la tele, no? Dos germans, la nena igual tenia 3 o 4 anys i el nen potser en tenia 7 o 8. I els pares passen i surten al jardí tenint un llit elàstic i posen un cronòmetre dient aviam quan tarden els nostres fills a sortir de la tele i a venir amb nosaltres, no? Va ser automàtic, és que crec que van ser menys de 5 segons, els dos germans van mirar, van veure els pares a fora, a l'exterior, passant-s'ho bé, saltant el llit elàstic, o sigui, la tele va passar en un segon pla completament, no? Vull dir que també entendre que la nostra presència com a agents correguladors dels fills i de les filles o de la infància té un paper cabdal, no? I també amb la natura, evidentment. Sí, sí. De fet, és això, a vegades caiem en aquesta incoherència, no? De dir, no, pantalles no, i nosaltres estem tot el dia amb el mòbil. Poder revisar això i dir, ostres, és que ells aprenen molt més del que veuen que no pas del que els hi diem. Llavors, que important Absolutament. donar-te permís i veure què genera, no? Potser el teu fill no t'ha vist mai embrutar-te i el dia que tu et poses a embrutar-te amb fang o amb la sorra de la platja es queda com, Sorprès. què estàs fent, no? Però realment el més probable és que entri, no? I que es generi aquí una dinàmica molt, molt bonica. Llavors, Sí, això, que les adultes també ens donem permís per reconnectar amb la natura i que no ho fem només per, ai, això és important pels infants, no? Això és el que deia abans, marcar aquell tic de soc bona mare sí o soc bon pare sí, sinó fer-ho també per consciència de que és salut per una mateixa. i Mm. pel plaer. Mm. Pues ens quedarem amb aquest missatge final, que crec que és el cabdal i que és el que subratlla una mica tot això que has estat parlant avui, que et llegeixin l'article que has escrit, que Mhm. s'emportin aquesta revisió, no?, per establir una relació més coherent i més sincera amb el món natural com a medicina gratuïta, de moment, per la salut mental i física. Mm. Que bé, Fabien. Pues moltíssimes gràcies per compartir-nos, per obrir-nos la finestra al món natural, que crec que és molt important amb l'era digital que correm. Sí, sí, moltes I gràcies a tu també i sí, aviam si això ajuda a donar algunes idees, no? A poder concretar això que ja caram, sabem, moltes famílies, moltes adultes, però poder-ho portar una miqueta a allò tangible, allò... poder-ho aterrar. Mhm, Que exacte. bé. Pues una fortíssima abraçada, Fabi. Una Ens veiem abraçada. aviadet. Adeu. Adeu.